com ho tenim, això? Doncs vinga, va, som-hi. Ah, estic molt cansat. A mi m'han dit que la deixi aquí. Hola, però què fa? Prou Barcelona i què més? Plastilina, aquesta també, dels animals nocturnos, més cap allà. Espereu-nos! La Sala Beckett està de mudances i s'acomiada del barri de Gràcia amb un cicle de lectures dels seus espectacles més emblemàtics.